degut a que nosaltres el que volíem també era dir a Europa que estem aquí, era dir que a Europa que nosaltres el que volem és tenir un lloc dintre aquest continent, el continent europeu, i volem estar allà. Per tant, per això hem fet aquest acte i per això no hem repetit el que és l'estelada. El que us demanarien a tots, perquè és molt important que el que fem aquí no es quedi aquí, us demanarien a tots que totes aquestes imatges que us arribin a través de Facebook, Twitter, les feu córrer per arribar, si és possible, a tots els racons del món, no només al continent europeu. Nosaltres començarem una nova campanya, que és la campanya de recollida de signatures. Aquestes recollides de signatures impliquen dues coses. La primera és poder demanar als nostres parlamentaris que realment facin el dret a decidir, que puguem anar a votar. I en el cas que això no sigui possible, i en l'hipotètic cas de que els nostres representants del poble, elegits pel poble, lògicament, acabessin fent una declaració unilateral d'independència, els vots recollits poguessin avalar aquesta declaració unilateral d'independència. D'aquesta manera, tot el que han dit moltes vegades els comissaris europeus, de que tot el moviment hauria d'estar avalat per la població civil, estaria avalat. I per tant necessitem una vegada més, i ara més que mai, la col·laboració de tots vosaltres, l'ajuda de tots vosaltres per intentar esdevenir Catalunya un nou estat d'Europa. Moltes gràcies. Biguetans i biguetanes, catalans i catalanes, 1714-2014, com diu el mapa aquest d'Europa. Han passat gairebé 300 anys des de la pèrdua de les llibertats de l'estat català. Però gràcies a múltiples generacions de patriotes, des d'aquell trist 12 de setembre de 1714, on ens vam posar dempeus i vam continuar treballant, encara seguim aquí drets i tossudament alçats, mantenint la flama encesa. L'escriptor Albert Sánchez Pinyol afirma que som un poble amb moltes contradiccions i molts dubtes, el famós fatalisme català, que no hem aconseguit cap victòria des dels temps de Jaume I, però que tot i així ningú no hauria pensat que sobreviuríem entre dos gegants com Espanya i França, que han estat de tot menys bons veïns. I per acabar-ho de rematar, la fatídica guerra civil després d'una efímera república, que va fer miques les esperances d'una tercera via per a l'encaix de Catalunya a Espanya, un dels corrents més explorats pel catalanisme. Ara bé, després d'intentar-ho tot, ja no queden opcions d'aquest tipus. Hem arribat al final d'un diàleg de sords. No perquè el poble català no ho hagi intentat, sinó perquè l'estat espanyol no ens ha volgut escoltar mai i ens ha tractat com una colònia d'ençà d'aquell llunyà però ben present decret de nova planta de 1716. Però després de les guerres, en els períodes de pau, tal i com deia el filòsof Francesc Pujols, el pensament català reviu i rebrota des de les seves cendres, deixant en evidència els seus il·lusos enterradors. No hi ha terceres vies possibles. Emulant les banderes negres que enarboraven els catalans durant la Guerra de Successió, o llibertat o mort com a nació. Ara és l'hora, catalans, i per la força de les urnes, no per la força de les armes, que ja no estem al segle XVIII. Tenim tot el dret del món a votar per decidir el nostre futur. La democràcia és l'aliat natural de Catalunya, per tradició, amb un dels protoparlaments més antics del món, amb una figura com l'abat Oliva, que promogué les assemblees de pau i treva pioneres a Europa. I Europa i el món han de veure que som un poble unit, alegre i combatiu, en el bon sentit de la paraula, que vol baixar al carrer a votar per aconseguir un futur millor per a tothom. La Comissió 2014 d'Osona pretén coordinar i crear sinergies entre ajuntaments, entitats, associacions, persones a títol individual, etc., de la nostra comarca, per tal de commemorar, com és degut, aquests 300 anys de pèrdua de les nostres llibertats, constitucions, lleis, honors, privilegis, costums i prerrogatives. Uns lemes que apareixien a la bandera negra que la majoria d'ajuntaments van hissar el passat 9 de juliol. Uns lemes encara reivindicables. Per això, mirant al passat
però pensant sempre com construir un futur més just i millor per tothom, us animem a sumar-vos i col·laborar amb la Comissió Osona 2014. No veuran bandera blanca. Visca els Països Catalans lliures! Regidora, representants de l'Assemblea Nacional i de la Comissió Osona 2014, benvolguts i benvolgudes, moltes gràcies per convidar-me novament a la ciutat de Vic. Fa unes setmanes ja vaig tenir l'oportunitat de ser aquí i dirigir-vos unes paraules. En aquella ocasió a l'Ajuntament em vaig centrar en destacar l'herència d'aquesta ciutat en la història del nostre país, el ressò del pacte dels biguetans, i sobretot també em vaig centrar en transmetre que cal que de totes ens expulsem aquesta moral de la qual ara em parlava també l'orador que m'ha precedit, aquesta moral de derrota que alguns s'entesten en què seguim arrossegant i que sembla que ens atenalla des de fa 300 anys. Avui però celebro l'oportunitat de dirigir-me a vosaltres perquè em dóna peu a destacar la dimensió europea, internacional de la identitat catalana, la d'ahir i la d'avui, l'oportunitat d'explicar que per nosaltres Europa va ser una vegada el problema, però que avui, cap al final d'aquest procés, serà, sens dubte, la solució. També m'agradaria felicitar-vos perquè amb actes com aquest esteu d'alguna manera contextualitzant aquest procés que hem obert a Catalunya i ho feu de la millor manera possible, de l'única de fet, d'una forma cívica, d'una forma festiva, d'una forma transversal, positiva, propositiva. Europa sempre ha estat el nostre terreny de joc i és allí on hi hem de buscar respostes i complicitats. No serà la primera vegada que ho fem. Mireu, hi ha gent que troba que no és bo analitzar fets històrics com el tricentenari des del context actual. D'altres voldrien resoldre problemes actuals aplicant la lògica de fa 300 anys. Si bé en general no sé si podríem estar d'acord, en el cas que ens ocupa, el fil entre el 1714 i el 2014 és tan evident que no me'n puc estar d'aturar-m'hi i encara ho és més justament en el seu vessant internacional. Els fets que commemorarem l'any vinent i que algunes ciutats ja han començat a fer-ho tenen una rellevància especial per tots nosaltres. Expliquen en part per què som com som i també com podríem ser en el futur. Però si ampliem el focus i amb la commemoració pretenem fer-ho de manera rigorosa, entendrem que vam estar al bell mig d'un conflicte d'abast europeu. Entendrem també que la guerra de successió es considera avui el primer conflicte global, on no només s'hi debatia qui havia d'ocupar el tron hispànic, sinó també qui obtindria l'hegemonia europea. No va ser, per tant, una confrontació qualsevol, va ser un enfrontament entre dues maneres molt diferents de concebre la societat, una de les quals hauria de sortir-ne molt reforçada. Ser una guerra que s'allargaria fins al 1713, excepte per als catalans que ho va fer el 1714. Tenim aquí ara un problema de micròfon, sí, però se sent bé igual. Molt bé. Escolteu-me, la Catalunya de l'època provenia d'una clara tradició pactista. Una Catalunya, l'organització sociopolítica de la qual es basava en un pacte entre els diferents estaments per una banda i la monarquia per una altra. I uns pactes que quedaven reflectits en el que es coneix com constitucions. No era només una tradició catalana, sinó que la compartíem amb altres nacions europees que, com Anglaterra o com, per exemple, els Països Baixos, bastien règims, podríem dir-ne, protoconstitucionals. I Catalunya, tement que una monarquia borbònica de tarannà absolutista liquidés aquesta organització institucional pròpia, s'hi va arrenglerar, es va arrenglerar amb aquests països. La resta ja és història. I, per tant, tornem, si de cas, ara al present. Aquesta dimensió internacional de la que us estava parlant és un dels objectius de la commemoració del tricentenari. La voluntat d'augmentar el coneixement de Catalunya al món, de divulgar la nostra realitat com a poble.
demostrar-nos com el que som, un país modern amb una cultura pròpia a la recerca del reconeixement polític de la seva identitat. Dues de les ciutats, entre altres, on farem aquesta divulgació seran Brussel·les i Estrasburg, les capitals europees. I no és casual, és totalment intencionat. Europa torna a ser avui el nostre terreny de joc, el lloc on ens hi juguem el nostre futur. Europa com a origen de la democràcia, però també com el seu garant. L'Europa de la diversitat, com a interlocutora privilegiada d'una nació que vol repensar el seu futur i reclama el seu lloc al món. Tal com vaig dir en el vostre ajuntament, com deia, motiu de la Diada, el món ens està mirant. Molts mitjans de comunicació internacionals estan pendents de què està passant avui a Catalunya. També governs i institucions d'arreu segueixen el detall d'aquest procés de transició nacional. Això no havia estat mai abans, d'aquesta manera. La Guerra de Successió segurament va ser un dels últims moments en què es va parlar de Catalunya a les cancelleries del món. Avui, el cas dels catalans és més vigent que mai, fins i tot tant com ho era aleshores. I és cosa nostra ser capaços de treure'n profit, de donar noves respostes a les preguntes que el món es fa sobre nosaltres. Acabaré dient-vos que precisament per això és pertinent aquest acte que estem fent avui aquí. Això no és un clam aïllat, sinó, entenc, majoritari i sobretot consistent. Fixeu-vos, si no, l'11 de setembre de fa 2 anys i el lema de la pancarta darrere la qual una bona part dels catalans vam sortir al carrer. El lema, com sabeu, reclamava que Catalunya fos el proper estat d'Europa. La vocació europeista de Catalunya és inqüestionable. El que hi ha ara en qüestió és la sensibilitat d'Europa envers Catalunya. I actes com el d'avui ajuden a visualitzar aquesta obvietat. Per part meva i del tricentenari que encapçalo, farem tot l'esforç que calgui per explicar-nos i per mostrar allà on anem, i particularment a Europa, el millor d'aquest país. Estic convençut que el 2014 hi trobarem el suport que no vam trobar fa 300 anys. Moltes gràcies. Biguetans i biguetanes i a tots aquells que veniu de pobles veïns, gràcies per ser aquí i fer més potent l'acte reivindicatiu d'aquesta plaça. Una plaça emblemàtica, centre de moltes reivindicacions i engalanada de moltes estelades i que avui, davant d'aquest escenari d'espelmes, desitgem que facin prou claror per marcar el camí d'aquest nou estat. Agrair a tot el voluntariat de l'ANC i a totes aquelles persones i altres entitats, Òmnium, AMI, que treballen i molt en aquest procés de manera pacífica, fent actes reivindicatius per aconseguir una gran majoria per la independència. Felicitats també per la gran exitosa prova de foc de la Via Catalana, on molta gent de Vic i d'Osona van ser una mostra de compromís i d'implicació, repartir-nos per tot el territori en un clam clar i contundent. Volem la independència. El moviment independentista és un moviment de la societat i els ajuntaments estem al costat per acompanyar i junts hem de treballar per aconseguir que Catalunya sigui un nou estat d'Europa. Després de molts intents, perquè l'estat espanyol respecti la nostra identitat i la nostra personalitat, s'ha posat de manifest que aquest encaix és impossible. Des de la sentència de l'Estatut fins a la cadena humana, el poble de Catalunya ha despertat buscant la seva dignitat i apostant pel dret a decidir i per la convocatòria d'una consulta. El president ha marcat el full de ruta. Al final d'any tindrem la data i la pregunta per la consulta del 2014. I si això no és possible, eleccions, per tal que el poble de Catalunya pugui expressar democràticament la seva voluntat. Les urnes són la solució i no el problema, com volen fer veure alguns. Davant d'un clam com aquest, no hi ha marxa enrere.
Catalunya és un país viable i això no ho poden tapar ni amenaces ni mentides amb mala fe. Espanya no ens entén ni ens vol entendre i ens clava cops de porta. La LOMCE no paga els deutes, pressupostos generals raquítics, dèficit fiscal, espoli i una constant persecució judicial que reben els ajuntaments degut a la seva sobirania, com per exemple la creuada que ha iniciat la delegada Llanos de Luna perquè els ajuntaments pengin la bandera espanyola als balcons, o bé la persecució dels ajuntaments que han fet un pas endavant amb la sobirania fiscal i que ja la practiquen. Actualment són 142 els ajuntaments que han estat denunciats per aquests temes de sobirania. A més, davant d'aquest panorama, ara estem en un moment delicat, perquè volen dividir-nos. L'estat espanyol ens vol trencar com a societat, perquè no siguem lliures. Volen inculcar la por, posar en dubtes el procés i el futur. Per això és el moment de remar junts i de sumar tots junts. No ens deixarem intimidar ni pels insults, els atacs, ni per les males formes. Nosaltres, els catalans, som d'una altra manera i no entrarem en aquest joc brut. No estem farts d'Espanya, estem farts d'un estat espanyol que no ens accepta qui som, ni com som, ni que vulguem decidir. Estem en un procés de no retorn i amb el lideratge polític del president Mas, amb la força reivindicativa dels municipis i la força de la societat, serem imparables. Vivim un moment històric i el camí que decidim serà el que podem deixar als nostres fills. Cal lluitar, doncs, un futur millor i que aquest serà quan Catalunya sigui un estat. Des de Vic, doncs, volem fer sentir aquest clam i el volem estendre i explicar a tots aquells que encara dubten. És el moment també d'arribar a aquells col·lectius i a aquells barris on la qüestió nacional no és tan important, on cal anar a convèncer la gent amb arguments sòlids i explicant els avantatges pels camins de la llibertat. Ens cal entre tots construir una majoria indestructible. Els catalans serem el que vulguem ser. Així doncs, ens cal treballar fort i junts per poder decidir, però sobretot per decidir sí a la independència. Visca Catalunya! Això és un adéu on no hi manquen plors ni el soroll dels mots. Sé que el temps llevarà